Bon dia, què tal està? L'anticicló mana la situació meteorològica i, de fet, avui les boires, un dels efectes que té aquesta situació, ens han afectat de manera important a primeres hores del matí. De matinada s'han format en molts punts de la costa, tant a les comarques del nord de Castelló com també cap al sud. I, de fet, hem tingut condicions de visibilitat molt reduïdes en un ampli sector de la zona litoral, com veurem a continuació en esta imatge del satèl·lit visible que ens mostra aquests bancs de boira ben abundants, persistents, que han entrat uns quilòmetres terra endins, en el cas del litoral de Castelló i també de les comarques del sud, on han sigut especialment persistents. A destacar també en aquesta imatge esta curiosa estructura. És un vòrtex, un remolí que es forma en superfície en les temporades de primavera o de tardor i són els núvols baixos que es formen en la mar junt amb els vents locals que afecten el Golf de València i els corrents marins que li donen aquesta estructura. Sembla com si fos una borrasqueta, però no té res a veure perquè és associat a una situació de plena estabilitat, no són núvols que creixen. Veig en les boires com eren de compactes este matí a les comarques del sud, imatge de Torrevieja, de Rubén, Torregrossa, també la que veuran a continuació a Elx, al terme d'Elx, Arenals del Sol, la boira compacta que començava a desfer-se en aquesta imatge de Carmel i Agulló, i boira que també hem pogut veure a les comarques del nord, concretament la que ara veuran, imatges d'Alcalà de Xivert, al Cocebre, on també ha quedat reduïda la visibilitat a primeres hores per a després anar alçant-se. En les comarques centrals també hem tingut boires en les zones més fondes i deprimides, situació que afavoreix les altes pressions que estem tenint estos dies que no permeten el moviment de canvi de massa d'aire i per això els núvols queden estancats amb una humitat ambiental, a més, com la que estem tenint. La situació és molt propícia a les boires que estem tenint estos dies i que probablement continuarem tenint bona part de la setmana. Previsió de temperatures, continuen per damunt del que és habitual al mes de novembre i no només uns dies, com sol ser habitual, sinó pràcticament des que ha començat el mes tenim aquestes temperatures que són superiors inclús als 20 graus. Poden baixar una miqueta en els pròxims dies. En el cas de la ciutat de València està la previsió de les màximes. De fet, divendres parlarem d'uns 18 graus, però després tornen a pujar. I, de fet, en la previsió per a la marató a la ciutat de València del diumenge contem una temperatura d'entre 11 i 20 graus, la mínima i la màxima respectivament, i amb una situació d'absoluta estabilitat, domini del sol a la ciutat de València, en general a tot el territori valencià. A les imatges del satèl·lit Meteosat poques coses podem destacar. De fet, el que destaquem és l'acció d'aquestes altes pressions que fa que la nuvolositat siga molt escassa a tota la península ibèrica. El que sí destaquem són aquestes boires que es formen sobretot en les valls dels principals rius peninsulars. Avui ha tornat a destacar la boira que s'ha format a la vall de l'Ebre, que de fet ha resultat ser molt persistent, li ha costat de desfer-se, uns núvols que acaben a la zona del terra i que de fet costen de desfer-se per la situació del potent anticicló que ens està afectant. Repassem les temperatures. Cap a Castelló, les més baixes, entre els 4 graus de Vistabella, l'Observatori de Sant Joan de Penyagolosa i els 9 de Vilafranca o de Segorbe. No són excessivament baixes, sobretot per a tractar-se d'observatoris d'altitud, com és el cas de Morella, amb aquests 10 graus. Al voltant de 12 graus teníem a la zona d'Onda i de Castelló, i cap a les comarques centrals les mínimes més baixes estaven entre els 4 graus d'Utiel i els 6 de Titaigües. 12 han registrat a Bunyol, Gandia i Alzira, i la mínima ha sigut de 11 graus a la ciutat de València. A les comarques del sud, els valors més baixos de la jornada d'avui estaven al voltant dels 4 graus del terme municipal de Villena. 10 han registrat a Alcoi, 11 era la mínima a la ciutat d'Alacant, 13 a Benidorm i a Torrevieja i 12 a la ciutat d'Elx. Al mapa isobàric previst per demà al migdia, l'absolut protagonista és l'anticicló. Un anticicló que està afectant tota la nostra latitud en una situació que ja ho hem comentat, és més pròpia de l'hivern, on es donen estos dies repetits d'altes pressions afectant la península ibèrica, que no de la tardor, on sol haver més moviment meteorològic, tot i que fins ara sí que n'hem tingut, però en esta setmana és un tant atípic en aquest sentit. L'anticicló bloqueja les borrasques que circulen al centre, al nord d'Europa, volem dir, i per tant estem fora de l'abast de la situació d'inestabilitat que puga produir pluja. Continuarem amb altes pressions i com a molt amb alguns núvols baixos a primeres hores, també algunes boires de l'estil de les que s'han produït avui, tant a les comarques costaneres com a les valls de l'interior, i en general estabilitat en quan es desfacen aquests núvols i boires. El domini serà del sol a tot el territori. Demà un dia pràcticament calcat. Començarem amb núvols baixos enganxats a la costa, allà on entre les boires que també es poden formar en la mar tindrem condicions de visibilitat reduïda, humitat ambiental molt elevada, i demà poden baixar una miqueta les temperatures màximes, però en 1 o
o 2 graus com a molt. No serà un descens destacat i, de fet, continuarem amb un ambient relativament agradable, primaveral, a les hores centrals del dia, sobretot en la costa. Els dies següents, l'anticicló continuarà donant-nos una situació d'estabilitat plena, amb alguns núvols a primeres hores, algunes boires, poden baixar un poquet més en alguns punts les temperatures màximes, 1 o 2 graus, i els dies següents el que destaquem és que tal vegada augmenta la nuvolositat en la costa, un poc més de núvols que inclús podrien deixar al litoral sud alguna gota, se podria escapar, però no és una situació de pluges ni molt menys, serà la pròpia nuvolositat, les boires que sobretot apareixeran en la costa i en les zones més deprimides, però a primeres hores podrien deixar un dia més gris en punts del litoral amb alguna gota puntual. Coses poc significatives. L'anticicló continuarà sent l'amo de la situació durant tota la setmana, per tant, no cal esperar massa canvis. Els deixem, com sempre, amb les imatges que ens fan arribar, les primeres d'elles, amb les rosades, inclús rosades blanques, que ja es comencen a veure en alguns punts del nostre territori, i també aquestes boires que han sigut ben presents este matí en molts punts del litoral. Les deixem amb elles i recordem que poden enviar-ne més a l'adreça que veuen, oratge@tvmediterraneo.es.